Y en la acampada davant de la Facultat de Psicologia, i estic parlem ara mateix amb un company que es diu David, que porta molts dies aquí a l'acampada, i volíem preguntar-li per què heu considerat necessari fer aquesta acampada i quants dies porteu d'acampada. Mira, pues veuràs, portem ací ja des de la setmana passada, ja farem en unes hores 9 dies acampats ací. I, bueno, al final tot això és una forma de lluita per a denunciar el genocidi que estan patint la població palestina, però no només és una denúncia en abstracte, sinó també es materialitza en demandes tant a l'estat espanyol com a les pròpies universitats. A l'estat espanyol perquè, per molt que li s'ompli la boca parlant d'algunes declaracions, la veritat és que el comerç d'armes en Israel ha estat continuant, encara n'hi ha relacions diplomàtiques i polítiques en l'estat israelià. I a més també estem demanant que retiren la llei Mordassa perquè s'estan també denunciant activistes que estan lluitant en aquesta causa perquè tenim una legislació repressora prou greu que sense comparar en altres països. Per altra banda, també estem denunciant a la pròpia universitat i reclamant que fique fi a les relacions que té en empreses tant d'Israel i universitats com també espanyoles que estan beneficiant-se de l'espoli, de l'ocupació de terres palestines i del sistema d'apartheid i de colonialisme. Per exemple, el Banc Santander és un banc que té un projecte milmilionari en macrogranges energètiques en territori ocupat palestí. Per això també demanem que es retire les concessions, contractes i relacions en aquestes empreses. Bueno, i avui, tots els dies, esteu convocant a la gent a que vinga a l'assemblea. Molta gent ve a l'assemblea i participa en l'assemblea, estudiants i gent no, que no siga estudiant. Però avui, en concret, suposo que per els esdeveniments que han ocorregut en Gaza, heu convocat més gent perquè vinga la gent a recolzar-los i a parlar i a lluitar per la defensa del poble palestí. Exactament, avui és un dia clau per diversos motius. En primer lloc, ahir vàrem tindre altres acampades, altres universitats de l'estat espanyol en les que estem en contacte i coordinant-nos, com per exemple a Barcelona, al País Basc o a Madrid. Per altra banda, també ahir Israel va atacar Rafah, on estan hacinades i estan patint una brutal genocidi, una hambruna i un atac a població civil. I ahir va ser un atac prou greu, que també volem tractar-ho. I per altra banda, també perquè estem sol·licitant a la pròpia rectora de la universitat, que està convidada a reunir-se amb nosaltres quan ella vulga, perquè està convidada a parlar a la pròpia assemblea i explicar-nos les coses. Perquè no volem que això siga una reunió a porta tancada i avui també parlarem sobre com es va desenvolupar aquesta reunió, si al final considera que pot vindre la rectora. Pues moltes gràcies, David. A tu. Morts de força. Gràcies.